Benvingudes a totes les delegades de l'Ajuntament. Que avanço, no és molt eficient energèticament i anireu veient que fa una mica de fred conforme avancen les hores. És que res perquè les finestres no tanquen, etc. És a dir, que prepareu-vos una mica a roba d'abric. Bé, dit això, avui iniciem el que són les jornades anomenades municipalisme contra el canvi climàtic. La CUP de Tarragona, en motiu del dia contra l'escalfament global del 28 de gener, és a dir, demà, vam veure molt adient organitzar unes jornades amb la participació de diferents ponents durant 3 dies, en la qual es tractessin aquelles línies en les quals hem estat treballant i volem seguir treballant, que no vol dir que siguin les úniques en les quals s'hagi de treballar, però són en les que inicialment estem treballant. És evident que ens trobem en un moment en el qual el canvi climàtic és una evidència, tot i que hi hagi un sector negacionista que insisteixi en dir que allò no funciona. Està clar que els interessos són, des del meu punt de vista, totalment mercantilistes, en tant que coincide amb la possibilitat que aquells que insisteixen en que el canvi climàtic no existeix, aquells que aposten per un mercat fonamentalista i per un model econòmic capitalista. És evident que ens trobem en un moment en què cal actuar i cal actuar contundentment, i això passa per canviar el sistema en el qual ens trobem. Des de l'àmbit municipalista hem volgut abordar diferents línies d'acció, en concret, com heu pogut veure els diferents cartells, els espais verds, la mobilitat sostenible i l'energia renovable, que, com hem dit, doncs són 3 línies d'acció en les quals la CUP de Tarragona hem anat desenvolupant. Avui és el dia de tractar el tema relacionat amb espais verds. Amb espais verds i també amb agricultura, sostenibilitat, sobirania alimentària i consum. Dóna la casualitat que ahir hi va haver un ple municipal en el qual la CUP de Tarragona va presentar una moció que va ser rebutjada, en la qual es demanava suspendre el Pla Parcial Urbanístic 24, que, com sabeu, afecta la Botellera. La Botellera és un espai configurat en el qual hi ha una massa forestal molt important, amb uns valors paisatgístics molt importants, i és un espai verd, podríem dir, de referència, entre altres valors que té i que, evidentment, no incidiré. Aquesta moció va donar lloc a molt de debat i va ser rebutjada perquè només va ser aprovada favorablement per als grups d'Esquerra Republicana i de la CUP de Tarragona. Tot i amb això, hem sabut per les notícies que l'informe de la Comissió Territorial d'Urbanisme ha tombat aquesta aprovació inicial del pla i fa o obliga a l'Ajuntament a repensar el pla i a modificar-lo. Per tant, la CUP de Tarragona no anem tan desencaminats quan diem que era una bajanada aquest pla que es presentava. Aquest és un dels exemples d'acció que realitza la ciutadania, per suposat, que són els que hem d'actuar, i la CUP de Tarragona també, per canviar o per mitigar, entre altres coses, el canvi climàtic i, en aquest cas, per conservar els espais verds. I aquesta és una acció que també doncs, afecta a la mitigació del canvi climàtic. Com sabeu, també el dimarts 31 de gener parlarem de la mobilitat sostenible i el dimarts 7 de febrer de les energies renovables. Avui és el dia de parlar d'espais verds, d'agricultura i de consum. Però com és el primer dia, també hem considerat oportú convidar el Salvador Lladó perquè faci una introducció relacionada amb el canvi climàtic. És a dir, què és, què ens afrontem, com s'ha de mitigar, etc. Sense més dilacions, perquè tenim el temps que tenim, donarem pas a la parada sense abans presentar-nos també els següents ponents i dir-vos com organitzarem aquesta tarda. En primer lloc, intervindrà el Salvador. En segon lloc, bueno, que és doctor en microbiologia ambiental i biotecnologia. Després participarà el Xavi Montagut, que és membre de la xarxa de consum solidari.
I, per últim, el Ramon Ferrer, que és del GPEC, Ecologistes de Catalunya. D'acord? Per últim, evidentment, també ens volem escoltar els altres i ens agradaria doncs, dedicar uns minuts a debatre aquelles qüestions que sorgeixin avui o que pugueu exposar o donar la vostra opinió sobre els temes relacionats amb qüestions relacionades amb els temes que tractarem. Bé, doncs, sense més, tens la paraula. Gràcies. Bueno, jo vaig sense micro, em sentiu bé, no? Sí. Vale. Que m'agrada, me gusta moverme. Va, comencem una mica. Primer de tot, agrair a la Itana la presentació i a la Puc de Tarragona per organitzar xerrades de temes de canvi climàtic, perquè és un tema una miqueta oblidat, a vegades. Sí que els moments convulsos que estem ara vivint potser a Catalunya sembla que tot sigui educació i sanitat i a vegades aquí, fins i tot des de l'esquerra anticapitalista, s'oblida una mica el tema medi ambient. I per això agraeixo molt a la Puc de Tarragona que organitzi això. Primer, començo, jo sempre m'agrada començar així un plan una mica més light, romanticón, i després ja entro més hard, vale? Llavors, per començar, primer, a vegades perdem de vista que vivim aquí, no? A vegades perdem de vista que anem llars i no sé què, que no sé quantos, que vivim en aquesta cosa blava, i que està bé cuidar-la, perquè si no entrem en equilibri amb això, les conseqüències són molt, molt pitjors del que ens podríem pensar, potser en un principi. Hem de tornar a l'equilibri amb la Pachamama. Aquest és el resum de la primera diapositiva. Llavors, faig una petita intro perquè és important, perquè a vegades potser en termes científics no ens acaben d'entendre bé, i és fer una petita intro de què és el cicle del carboni i què és l'efecte hivernant, no? Que és el que en realitat és el que produeix l'escalfament de la Terra. Això és una diapo molt general i molt bàsica de què és el cicle del carboni. El cicle del carboni, o el carboni com a àtom, és l'àtom més abundant de l'escorça de la Terra i és el que dona lloc a la vida. O sigui, totes les estructures de carboni són les que acaben donant lloc a molècules més grans que acaben formant doncs, personites. O sigui, el carboni és molt important i els científics diuen que si hi hagués vida en altres planetes segurament estarien basats també en carboni. Llavors, què passa amb el carboni? El carboni fins ara té un cicle a la Terra i el tenim tant a l'atmosfera com en els oceans com en els sols. I hi ha uns moviments, hi ha uns fluxos de carboni entre els tres compartiments. Llavors, què passa? Però si veieu el vermell, veieu que són nosaltres tirant carboni de cremar fòssils. És a dir, carbó, combustibles fòssils, és a dir, carbó, petroli, etc. Hem trencat l'equilibri. No mireu els números perquè no tenen per què ser exactes, però sí que el que és important és que allò vermell, que és un nom, 3, ho atrapa el sol, 2, ho atrapa els oceans, això és un dels grans problemes també dels oceans, perquè s'acidifica, i 4, se'n va a l'atmosfera. És a dir, els oceans i els sols estan intentant atrapar el que nosaltres estem tirant de més, trencant l'equilibri, però hi ha una part que se'n va a l'atmosfera. Què passa amb aquesta part que se'n va a l'atmosfera? Hi ha l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle és una cosa natural, que ha passat sempre, però que ara està passant més per què? Perquè hi ha més partícules de CO2 a l'atmosfera, vale? Que fa uns milers d'anys. Llavors, què és l'efecte hivernacle? El Sol irradia, això arriba a la Terra, una part l'absorbeix la Terra i l'altra rebota cap amunt i se'n va cap a l'espai i una altra part continua rebotant i torna a escalfar, vale? Si augmentem la concentració de gasos d'efecte hivernacle, aquests gasos el que fan és que fan que reboti més del que hauria de rebotar. Per tant, s'escapa cap a l'espai menys calor del que s'hauria d'estar escapant i això és el que ens acaba escalfant el planeta. El complet, sobretot a l'hemisferi nord. Llavors, això és la típica gràfica que t'ensenya que hi ha un equilibri entre carboni i temperatura a la Terra. Quan la gent et diu, ostres, tot el canvi climàtic, a lo mejor no és veritat. Aquesta gràfica et diu que és veritat i punt. O sigui, si t'encentres aquesta gràfica, ho entens tot. Sí, puja CO2, puja temperatura, baixa CO2, baixa temperatura. Això és una gràfica que va 800.000 anys enrere a la Terra, vale? Si veieu al final de la gràfica, allò és on estem ara. Els punts suspensius és que, si veieu, el cicle natural de la Terra, com a molt, arriba a 300 parts per milió de CO2 i nosaltres ara estem a 400.
Si veieu els punts suspensius, allò és revolució industrial. Coincideix just amb la revolució industrial, o sigui, 2 + 2 = 4. Si durant 800.000 anys hem estat fluctuant entre 200 i 300 i de sobte estem a 400, jo crec que és bastant evident com hem fet canvis. Llavors, com que, si veieu, canvis en el CO2 van acompanyadíssims de canvis en temperatura, la projecció d'augment de temperatura és greu. Llavors, quines són aquestes emissions que estan fent que hi hagi més partícules de gasos a l'atmosfera? CO2, metà, etc. El CO2 és el que té més propaganda, però n'hi ha de més perillosos encara. Llavors, primer, quins són els països que estan fent això o la projecció de què han fet els europeus, els americans i els xinesos tirant gasos des dels anys 60? Doncs bé, veieu que a partir de l'any 2000, o sigui, les fluctuacions de, a partir de l'any 2000, que és quan entra la, el que s'entén com a globalització, hi ha liberalització de, moviment de capitals a saco, transport de mercaderies a nivell transnacional molt, de forma molt més abundant del que hi havia abans, veiem que a Xina se li estan apuntant totes aquestes emissions de CO2 i que els europeus podrien dir, home, però mira, nosaltres estem baixant. Bé, això és mentida, perquè tot Xina s'ha convertit en el supermercat del món. Si moltes d'aquestes emissions que li estem comptant a Xina i estem culpabilitzant a Xina de que són ells els que estan augmentant la càrrega de CO2 a l'atmosfera, en realitat és perquè nosaltres estem comprant els productes a Xina. Si no, Xina, això no s'explica només per creixement intern dels xinesos, que també han tingut. O sigui, hi ha algú més aquí darrere. I aquest augment és el que fa que, en global, les emissions no estiguin baixant. Des de la ciència sempre es diu que les emissions ja haurien d'estar baixant per anar bé, però les dades són les dades, i les dades t'enganyen. Baixes quantifiques, i des del 1990 fins ara això no ha parat de pujar. Hi ha hagut una petita baixada, però va ser el crac del 2008. A partir d'aquí, seguim pujant. Quins són els sectors que produeixen aquest tipus de gasos en major proporció? Tenim les indústries, perdoneu que estic en anglès, però és una mica el grec. Llavors, el sector energètic, és a dir, doncs les grans productores d'electricitat, processos industrials i transport, cotxes, vaixells, avions. I si veieu també en emissions més difuses, perquè sempre parlem del CO2, però també hi ha el metà, també hi ha l'oxid nitrós, l'agricultura hi té un gran pes. Llavors, hem parlat del que serien les emissions de CO2. Què està passant amb la temperatura a causa d'aquestes emissions de CO2? Doncs que anem cap amunt. Si us fixeu, cada any dels últims 3, la cosa ha anat pujant de forma exagerada. I des de, sobretot a l'acord de París, va dir que seria important que no passéssim del grau i mig d'escalfament general en tota la Terra, ja veu que el febrer i març l'any passat ja es va arribar a 1 i mig, i això és bastant perillós. És a dir, les temperatures estan augmentant molt i de forma molt més ràpida que abans. Llavors, aquesta la passaria ràpid, però és una miqueta què pot passar en un futur, aquest augment de temperatura què pot causar? Doncs, per exemple, molts problemes en l'agricultura. Hi haurà des de més sequeres, a manca d'aigua, etc etc. Això acabarà afectant a la productivitat agrícola. I com que sempre hi ha aquesta discussió entre agricultura tradicional, agricultura, això és un factor molt important a tindre en compte per a la gent que parla sobre aquest tema i que en saben més que jo d'això. Llavors, l'impacte sobre nosaltres o la resta d'animalons que corren pel planeta. Bé, aquest senyor que va fer aquesta diapositiva estava molt preocupat amb l'ésser humà en concret. Però bueno, el que vull dir és que un augment molt radical de temperatures acaba produint també conseqüències sobre nosaltres, sobre la nostra societat. Des de manca de recursos fins al moviment de persones i segurament problemes socials molt greus. Això també m'agrada ajuntar una mica, i això ho faig més al final de la xerrada, en temes de justícia social i justícia ambiental, perquè normalment són els més pobres els que pateixen més aquestes conseqüències. Va, això és la intro bàsica de CO2, augment de temperatura, etc etc. Ara venen les tres diapos que fan més por de tot. Aquestes són les tres. Ja, xungues de veritat. Llavors, això és la projecció que fa l'IPCC. L'IPCC és l'International Panel on Climate Change de la ONU,
exemple, passa a l'ONU, que fan moltes coses que després no fan res, però t'ensenyen gràfiques xules, veus? Els agrada molt aquesta. Llavors és augment de CO2 i projeccions de com aquests augments de CO2 podrien suposar canvis de temperatura. És a dir, si nosaltres seguim produint la línia vermella, imagineu la línia vermella més gruixuda, si nosaltres anem produint CO2 a aquest nivell, la temperatura pot acabar a 3,2 o 5,4, entre 3,2 i 5,4 graus més de l'era preindustrial. Això és millor que no hi arribéssim, estaria bé. Llavors, la part blava seria la que ens dona una mica d'esperança. Jo, quan faig aquesta xerrada, a vegades penso que la gent va pensar que moriré molt si hi ha. Però no, hi ha una mica d'esperança. És a dir, podem seguir la línia blava. Si comencem ara mateix a baixar emissions de CO2, el problema és que, com hem dit, com us he ensenyat abans, les emissions no van a mateix. Però si les comencéssim a baixar en sèrio, podem arribar a escenaris d'una pujada de temperatura entre el 0,9 i el 2,3 que encara podria ser mitjanament tolerable. Aquesta també, aquesta és molt important perquè tothom va sempre amb el CO2 i per exemple el metà. O sigui, el CO2, el bo que té el CO2 és que saps on surt. El tens molt localitzat en indústries, el tens molt localitzat en focus industrials importants, com els cotxes, si passéssim a cotxes elèctrics, amb una electricitat neta, etcètera, etcètera. El metà té una producció molt més difusa, sobretot es produeix en temes agrícoles, hi ha temes microbians, etcètera, etcètera. És unes emissions molt més difícils de controlar. I estan pujant molt més llarg. O sigui, això que esteu veient aquí és bastant perillós perquè el metà té un efecte hivernacle 30 vegades més potent que el CO2. Va, aquesta és important. Aquesta, per mi, és el centre de la xerrada. De tot, vale? Això és el temps que ens queda en emissions de CO2 si seguim emitint aquest ritme per passar a 1,5 graus d'escalfament. O sigui, ens queden 5 anys. Alguna vegada em van dir, hòstia, és que això el canvi climàtic, com que és tan llarg, doncs, va, ja, seguim així perquè no passa res. Bueno, falten 5 anys. Si seguim produint com produïm així. En 5 anys passem al nivell de 1,5 d'escalfament global en relació a l'aire preindustrial. Si ens anem als 2 graus, que és el que va parlar a l'Acord de París, potser tindríem una dècada més, però no massa més. Que allò que la gent diu, ah, ja ho veurà més bé, doncs potser veiem altres també. Llavors, aquesta és si seguim produint com fins ara. Si baixem les emissions a zero, les hem de baixar, tenim temps fins al 2026, però és que les hem de baixar ja. I finalment, si es desenvolupen tecnologies per absorbir CO2 a l'atmosfera, que jo ara mateix estic treballant en temes d'aquests i ho veig una miqueta verd, tindríem temps potser fins al 2040 o una miqueta més, però llavors hem d'organitzar o desenvolupar tecnologies que atrapessin CO2. No és una opció molt intel·ligent basar-se les esperances que té el planeta en una tecnologia que no està desenvolupada ara mateix i que no se sap si es podrà desenvolupar. Vale? Llavors, tenim aquest escenari apocalíptic i venen a l'Acord de París i diuen doncs tenim com un objectiu acabar amb les emissions de CO2 as soon as possible, o sigui, el més abans possible. Dius, bueno, fiquem uns límits aquí, perquè el més aviat possible no vol dir res. O sigui, el més aviat possible és ahorita, o pot ser d'aquí 26 anys, o pot ser d'aquí 2 segles. Llavors, l'acord de París no és un acord, és una firma d'intencions, i deixar les bones intencions en mans dels de sempre, doncs no sembla que hagi de solucionar gran cosa. Llavors, quin és el gran problema que no tracta París? És el sistema de com juguem i com trafiquem o com negociem amb el CO2. És a dir, es fica, tal com estan ara, la gent diu, les indústries haurien de pagar per a vendre. Vale. Montem, a partir d'aquí, Kyoto es va apuntar el sistema de cap en trec. Era dir, el sistema de cap en trec està basat en que una tona de carboni és una acció. Vale? És una llei, és una llei de lliure mercat. Llavors, cada acció té un preu. Però a les indústries aquestes accions se'ls donaven gratis. O sigui, podien contaminar totalment gratis. I llavors fiques
un tope i tu en aquesta indústria li dius, vale, pots contaminar fins aquí. I el que, si no arribes, el que te sobri li pots vendre a la indústria que contamini més i que en necessiti. Per tant, contaminen gratis i a més poden fer negoci amb això. I el problema és que a més el preu està molt baix. Per això, ara mateix, amb el tema de la llei de canvi climàtic catalana, des de la CUP, des de Catalunya Sí que es Pot, fins i tot els socialistes, s'està intentant entrar al concepte de lo que és una taxa de carboni. És a dir, una tona que produeixis de CO2, una tona que pagues, punto. Això no serveix per res. I el problema és que això porta en vigència des del 2005. Estem al 2017 i ja s'ha sap que no funciona. Ja està, no hem baixat les emissions. Si seguim pensant que això funcionarà, és realment estúpid. Això ja està caduc. No és que s'hagi de provar. Dona, 5 anys més, no funciona. I això és una gràfica de l'Agència d'Energia Americana, que no se'ls pot acusar precisament de rojos comunistes. O sigui, és l'Agència Americana que te diu que una taxa de 25 dòlars a la tona et faria baixar les emissions moltíssim d'una forma molt ràpida. Què passa fins ara? Que el mercat de carboni està així. El mercat de carboni està que la tona de carboni val entre 5 i 7 euros, comptant que la majoria també gratis. O sigui, comences a pagar, tu contamines tot el que vulguis i quan comences a pagar, pagues 5 euros per tona. Quan hauries d'estar pagant 25 per ser realment efectiu des del principi. Perquè 25 fa que el teu producte comenci a no ser rendible. I comences a pensar que potser és moment de canviar de model econòmic i derives el teu negoci cap a una altra banda, basada en renovables. I les renovables s'han de subvencionar. Hem de deixar de donar calés a aquesta gent perquè no anem a cap costo. I així és com està ara el mercat energètic. La majoria del carbó, del petroli, del gas, mireu on estan les renovables. Això no és Catalunya, això és nivell mundial. Mireu on estan les renovables, no es veuen quasi. Sí, tota aquesta gent està rebent una de subvencions, bilions de dòlars, que si les passes cap a una altra banda i els hi fiques una taxa, automàticament això baixa. I això torna a ser llei de lliure mercat. Si tu no tires, doncs ho passes cap a una altra banda. I aquesta és una altra que és molt interessant, que amb això no es té en compte, perquè normalment les emissions es compten a producció local. El cost, la petjada de carboni que té un producte, el transport d'aquest producte no es compta. No se li compta ningú. Les gràfiques del principi que us he ensenyat de producció és de producció local. Però, si tu has de portar la mercaderia de Xina a Nova York, allò, aquell transport, allò no es compta. I aquestes són les fletxes de consum de carboni o de producció de gasos de efecte hivernacle relacionades amb o emeses durant el transport. Aquest és un dels altres... És una de les altres discussions que hi ha dins de la ciència i sobretot dins de l'ecologia i de l'economia. És a dir, què fent això, no? Perquè ja dins de l'ecologisme es pensa, bueno, passem aquestes coses blaves que són contaminants a fletxes verdes. És a dir, seguim el tema, seguim amb una cultura de creixement econòmic per sempre, però basat en renovables. Vale? I llavors hi ha l'altra part de l'ecologisme que et diu, bueno, potser hauríem de baixar marxes i de créixer. És a dir, anar convertint aquestes fletxes blaves en verdes, però aprimant-les també. Perquè veieu que el que surt de Xina és una brutalitat. Llavors, el discurs de passem-les de blau a verd i seguir creixent, jo em podria arribar a comprar si estiguéssim parlant ara mateix al 1980. Va, jo te diré, hòstia, però va, sí. Canviem el sistema, passem les renovables i tenim temps. Com heu vist, no hi ha temps ja. O sigui, les coses s'han fet tan tard, portem tants anys de retras des que als 80 algú es va començar a preocupar per això, que han passat quasi 40 anys, que com heu vist en les gràfiques d'abans, hem de baixar a zero emissions tan ràpid que és que hem de baixar marxes. O sigui, no hi ha manera humana possible de passar això de blau a verd en 5 anys i que no seguim tirant CO2 a l'atmosfera a fornades. Aquí és on entra el discurs de decreixement econòmic, d'acord? O sigui, s'ha de baixar. Hem d'aconseguir, sobretot les societats que més consumim, hem d'intentar deixar de comprar tants productes que venen de l'estranger, intentar fer la vida que feien els nostres pares o
l'ha vist fa 40-50 anys. Aquella vida era absolutament sostenible. A partir dels 80 se n'ha anat la mà. I això no, no es pot resistir més. Llavors, això és el què fer, o recomanacions. Això no és, no és tant pel ciutadà de peu com pels polítics, no? És que, quines coses es poden fer per mantenir-nos amb aquesta ratlla del 1,5 graus d'escalfament respecte a l'era preindustrial. Doncs tenim les opcions de hem de tindre edificis, o el que es diu, edifici sostenible amb una baixa producció de CO2 per part dels nostres propis habitatges a partir del 2020. Millors pràctiques en agricultura i ramaderia, sobretot el tema de la ramaderia és una bogeria. Mengem tanta carn que hi ha tantes vaques tirant la tapa al món que sembla estúpid, però que és totalment real. Les emissions de matada de la ramaderia és una bogeria. Llavors, sobretot, zero deforestació a partir del 2020. Com us he ensenyat a la primera diapositiva, el que fan els arbres és captar el CO2 a l'atmosfera i l'enterren, ho fan de forma natural. Si tu vas tallant arbres, estàs fent que els únics que te poden ajudar a treure CO2 a l'atmosfera de forma natural, sense tu tenir que invertir-te en tecnologies rares, també els estàs matant. Sobretot això passa molt en les selves tropicals per plantar oli de palma. Llavors, això també, instal·lacions industrials de baix carboni a partir del 2020, l'últim cotxe que funcioni amb gasolina o amb dièsel s'hauria de vendre el 2035, a partir d'aquí cotxes elèctrics, però cotxes elèctrics que funcionin amb electricitat neta. Aquestes són les recomanacions. Com veieu, estic parlant de 2020, 2035, no falta massa. Llavors, què podem fer? Això és el que han de fer els polítics. Què hem de fer nosaltres? El primer i més fàcil que hem de fer, que jo recomano que fer, que estaria bé que féssim tots, és ficar els nostres cabells de blanca ètica. És una cosa molt fàcil i amb la qual fas molt. És anar al dia i un cop de corrent. No és una feina, és que m'he romp de la tarda, saps? Sí, pots anar. Obres el compte i saps que els teus calés no estan sent utilitzats per activitats econòmiques que contaminin o que augmentin el nivell de gasos d'efecte hivernacle. Llavors, tema cases. El tema cases, si s'han de fer cases que estiguin molt més preparades, que siguin molt més eficients en aquell energètic, tema de transport, no agafem el cotxe per... És que hi ha coses que són tan evidents que, és que ja a vegades te costa dir-les i tot, però no agafem el cotxe per recuperar el pata, vull dir... Sobretot això a dins de les ciutats grans. Jo entenc un tio que ha vist que el Foguer i hagi d'anar a currar arreu, però bueno, agafarà el cotxe segurament. Però dins de Barcelona no té cap tipus de sentit, i és on hi ha el problema, a les grans ciutats. Que estàs vivint allà dins, allà hi ha un núvol que dius, doncs no vol la massa. Menjar. Això és, els hipsters ho han fet molt bé, però no saben per què ho fan. Això és, però està guai. És, coses de proximitat. No, ells pensen, hòstia, això és molt guai, comprem la poma del tio del costat. Vale, no saben ben bé què per què ho fan, però van encertar. Vale? O sigui, és comprar coses que les hagin fabricat al costat de casa teva. Per què? Perquè no les han portat de Xina i aquest transport no hi és. O sigui, el cost ecològic de transportar aquesta mercaderia no hi és. Llavors, per això, productes, intentar comprar o que ja fabriquem productes que durin el que durarà a l'abans. No pot ser que se m'estrenqui el telèfon cada dos anys, collons, podria durar-ne 15. No, no sembla res, no estic demanant res massa raro, tampoc. O sigui, deixar aquestes coses d'obsolència programada, aquest nivell de consumisme tan bèstic, de producció tan desorbitada. I llavors, bueno, el sector serveix. El que avui volia també dir-vos abans és, perquè això està molt de moda ara, que és una altra persona que ho ha encertat de casualitat, però que és el rotllo Trump i el proteccionisme. No s'està parlant molt de Trump i el seu proteccionisme. Jo veig tots els telenotius i sembla que el proteccionisme en si sigui una paraula que molt xuca. De més a morir per proteccionisme, que us dic que és un càncer. Proteccionisme pot estar bé, pot estar malament, depèn de com el facis. És a dir, si vols baixar aquestes fletxes, hi ha d'haver un cert proteccionisme de dir el que pugui fer aquí dins i al costat de casa meva ho faig aquí i el que no pugui llavors ho compro fora.
Però és que ara, aquest nivell d'importació, exportació absurd, de jo som el país que més produeix taronges, però també n'acabo important, és totalment absurd. Llavors, temes de proteccionisme, bueno, estudiant-los perquè no sembla que hagi de ser tan xunga la cosa. Vale, Trump és molt xung, vale? No malinterpreteu. Però el tema del proteccionisme és una altra cosa. I finalment, aquí és on m'hi vingut tot en justícia social i justícia ambiental. Vale? La petjada pel país per casa. Com veieu ja, els que tenen més petjada ecològica per país, per càpita primer, són els grans productors de petroli, que és la població. El soldado raso d'aquests països ja veurien com viu, però de moment, per càpita, com que són, tenen molt de petroli, doncs ho tenen molt alt. Després, els països més desenvolupats, és a dir, Europa, Estats Units, etc. I si veieu a la cua, la petjada ecològica, sí, surt. A nivell de petjada ecològica, els països d'Àfrica són els que, òbviament, tenen menys petjada. Llavors, què passa? El nostre consumisme, la nostra producció despassadíssima de productes, el que està fent és que es crea un problema molt gran a nivell ecològic que el patirà més en els països pobres. És a dir, a l'acord de París, en les discussions de París, els que estaven apretant més perquè realment allò sigués alguna més del que va ser eren, per exemple, els països de les illes del Pacífic. Per què? Perquè tenen l'aigua aquí. I d'aquí 5 anys no tindran cases. A Alaska ja han començat a treure pobles perquè s'està menjant el poble al mar. Llavors, clar, acaben patint les conseqüències la gent que ja ha col·laborat menys, perquè òbviament aquesta gent, doncs, els de les illes del Pacífic, no és que tinguin una economia de centrals de carbó. Ells van, pesquen, tornen, fan les seves coses, però no estan allí comprant a saco, no? Llavors, és un tema molt injust. És un tema molt injust perquè ho hem provocat als països rics i els que ho patiran més són els pobres, també perquè no tenen tanta capacitat com nosaltres per temes d'adaptació. Dins del canvi climàtic hi ha els temes de mitigació, que és baixar CO2, i després hi ha els temes d'adaptació, perquè hi ha una part del mal que encara que baixem ens la menjarem igual, però nosaltres potser tenim la capacitat d'adaptar-nos, però ells no. A no ser que de sobte algú li comenci a deixar cadascú, que sembla que no passarà. I per altra banda, no només són els països pobres, sinó que són els pobres de dins de les societats riques. Temes de pobresa energètica, etcètera, etcètera. És a dir, sempre els que pateixen més, fins i tot dins de les societats riques, són els que tinguin més recursos. No hem de pensar que només patirà la gent d'Àfrica, la gent que tingui pocs recursos aquí. Quan hi hagi això, el gran exemple són els huracans i les tempestes d'Estats Units. El cas de Katrina, Louisiana, el cas de la gran tempesta de Nova York fa 2, 3, 4 anys, ara no me'n recordo. Els barris pobres, no hi va entrar ni la policia, ni els hospitals, ni ningú. Van tindre que entrar les ONGs a salvar aquella gent. Llavors, hem de començar a reflexionar no només en què fem amb el canvi climàtic, sinó què fem amb la societat en general. I aquí acabo. Ja està. Moltes gràcies, Alba, per aquesta brillant exposició i per fer tan entenedor tan complex per ajustar el temps, però ens ha de... Exacte, ho has fet perfecte. Com vulguis. Com vulguis. Però ens passem de lo global a lo local, tot i que evidentment també has posat molts exemples locals, i ara és el torn de Jair. Pensar que sóc un adolescent que estic també en la veu, perquè he estudiat un any i és que tinc una afonia tremenda. Per tant, espero aguantar 5 minuts amb la veu, perquè estic una mica així. Primer vull tractar... Em sento dir, sembla que no sigui jo. Bé, doncs, volia tractar també de l'agricultura avui, en l'efecte hivernacle, i després com a solució. Hi ha diferents estudis, però es pensa que el 45%, entre el 45% i el 55% dels casos d'efecte hivernacle són produïts per l'actual agricultura. Perquè a més estem parlant, moltes vegades quan se pensa en CO2, només en aquest, ja ho he dit, se pensa en fotges, indústria i tal. Però l'agricultura és avui
l'agricultura industrial, aquest tipus d'agricultura, bueno, que jo diria ben bé agricultura, que està produint el que ens alimenta, el que ens portem a la boca, és avui causant un 55% del cas de l'efectiu. En quins aspectes? Un primer ja s'ha dit una mica la desforestació. La desforestació està provocant entre el 15 i el 18% del gas de l'efecte hivernacle. I la desforestació, un 90%, segons la mateixa FAO, està produïda per l'avançament de la frontera agrícola. I per què aquest avançament? Bueno, perquè el model d'agricultura que estem implementant necessita fer avançar aquesta frontera. Ho explico. Per fer un magatzador teníem bastants ous abans, però això s'està abandonant. Perquè el que realment és rentable, fixeu-vos la paraula rentable, rentable és el que l'economista vol dir, tot de beneficis que és propietari, això és el que s'entén per rentabilitat de l'economia, és produir mercaderies a gran escala a baix cost. I això és el que està manant en l'agricultura. És a dir, fer mercaderies per guanyar diners. I en aquest model sí que és important la desforestació. És a dir, per alimentar-me a tomàquets, potser m'interessa la terra que hi ha al costat de Barcelona, que sempre ha produït tomàquets, i podria seguir produint tomàquets per alimentar-me. Ara, si jo vull produir grans quantitats de soja per un mercat mundial, el que m'interessa és desforestar l'Amazònia, tenir un terreny gran, ficar-li tot tipus d'energia a base de l'oms, a base de fertilitzants, produir grans quantitats a baix cost perquè en doni un guany econòmic concentrat. La paraula concentrat també té la seva importància. Un ecologista que comentes que el van assassinar, com sembla que a l'hora de res ja està sent un acostum amb els ecologistes del món, ell era xeringuer d'un recat que recollia el caucho dels arbres de l'Amazònia i feia un càlcul econòmic en què si poséssim en valor econòmic el que cultivaven els indígenes, si poséssim en diners el caucho que recollia, era bastant més diners que la fusta que treia la Mitsubishi des d'on estan. El que passa és que aquest diner era un diner que s'utilitzava per viure de la gent molta. En canvi, la desforestació de l'Amazònia servia per fer beneficis en una onça. Per tant, el Mitsubishi, el rentable, des del punt de vista de fer beneficis concentrats, era desforestar. El mateix està passant amb l'oli de palma, el mateix està passant amb la soja. Això té que veure també amb nosaltres, perquè nosaltres som un gran importador de soja. Els 6 milions de cors que tenim a Catalunya, em refereixo als 6 milions amb quatre patats, està bastant concentrat a la zona de Tobar, de la Vic, etc., a la zona, doncs consumeixen quantitats bàrbares de soja i som un gran importador de soja. Per tant, tot el tema de la desforestació té un motiu en el model agrícola i és causant un percentatge molt elevat. El segon tema és el mateix model agrícola i el tipus d'agricultura que es fa. És una agricultura energívora, és una agricultura que fins ara a l'arbre, però qualsevol planta, el que feia era fixar carbó, era fixar energia i transformar l'energia que ens alimentava nosaltres. El balanç energètic de la que costava produir una planta i l'energia que es proporcionava era un balanç positiu. Avui és totalment negatiu. O sigui, l'energia que es produeix en els aliments és molt inferior que l'energia que s'inverteix en models d'agricultura industrial en produir aquests aliments. Per què? Els tractors, el més vistós, però també tots els fertilitzants nitrogen, el 40% de l'energia que s'utilitza en l'agricultura s'utilitza fent fertilitzant nitrogen. Per tant, aquest tipus d'agricultura, de tractors, de maquinària, té molts fertilitzants que produeixen òxid de nitrogen, que és el tercer gas en efecte hivernacle i que és molt demolidor. No és potser el més cridaner, que sempre és el CO2, i ja podem també ser d'això. Per tant, aquest seria el segon aspecte. Un tercer aspecte és el transport. Nosaltres, el 75% dels cicrons que prenem, venen de, perquè se'ls hem dit a la falla de memòria, els tomàquets. Hi ha una pel·lícula que podeu baixar a internet, que és la ruta del tomàquet, que explica com sempre el nostre país, que és el país del tomàquet, al final del tomàquet
que prenem, almenys a Barcelona, per la seva majoria als Països Baixos. I bueno, podríem anar a seguir les peres de Xile, etc. No? Vull dir, si les estadístiques de l'evolució en fruita verdura, cereals i sobretot pinços animals, que és una barbaritat, tot el que significa la sobrealimentació de carn que tenim, tot això hi ha una evolució brutal per a les importacions. O sigui, el que estem fent cada vegada més és produir en llocs d'alta rentabilitat, jo vol dir que fa molta quantitat de mercaderies per al mercat mundial, a baix cost econòmic, que tot això no s'ha de donar un cost ecològic, i en canvi s'abandonen la majoria de les terres. Bé, podríem també tractar després el tema de la refrigeració i tota la cadena que requereix el transport. Volia fer una lectura sobre això de les productes de proximitat. Moltes vegades sentim que si comprem una pera d'aquí al costat de Lleida ja estem comprant alguna de proximitat. I crec que hauríem d'analitzar la proximitat de l'agricultura en tota la cadena productiva. Poso un exemple. Anàvem a un país a País Basc i entrem al Vall de Gernika i està tot parat. I en lloc del bosc que hi havia abans, hi ha un hivernacle. Aquest hivernacle, si no el posin, vull dir, bueno, és, no hi ha terra, tot està en poliespan, hi ha uns tubets que van a la llavor i alimenten amb el que cal, la temperatura, evidentment, està totalment controlada per l'ordinador, el clima i, de fet, els tomàquets creixien no sobre terra, sinó sobre aquest poliespan, que ara estava una cinta transformadora. I en un cicle de 15 dies, el que havia començat sent una llavor, al final era un tomàquet i entrava, al final de la hivernal, estava a les caixes i no portava. Bueno, clar, si tu això no compres en el supermercat propietari d'això que era d'Oski, que està a 30 quilòmetres, pot dir que és de proximitat. Ara, la quantitat de petroli que ja hi ha ficat no té res de proper. Per tant, o sigui, això, la proximitat s'hauria d'estudiar en tota la categoria, no només al final, no només al producte final, sinó com s'ha produït, quina quantitat de petroli hi ha al darrere. I a més, la proximitat que té altres virtuts, que és construir teixit urbà, teixit social, una riquesa, etc. En aquest cas, una persona que un ordinador portava tot allò, i en aquest cas, el C2, que és una cooperativa, entre cometes, però si hagués estat Carrefour, que podria estar, doncs, a més, estaria en algun paneix fiscal. Per tant, el tema de proximitat ho podem veure d'una forma més complicada des del punt de vista ecològic, però també des del punt de vista social i tenir en compte el conjunt del producte. Bé, després hi ha el tema del malbaratament. No sé si ho has dit. Vale, és que tinc català i no vull quedar amb l'estratosfera. Bueno, el tema del malbaratament és producte d'un 4% segons aquest estudi de l'any. Jo penso que també depèn com analitzem el tema del malbaratament. Si el malbaratament ho veiem com els productes alimentaris que hi ha a les escombraries que es comercien normalment, si és això. Si veiem tot el procés que està malbaratat, hi ha una part del malbaratament que es produeix al camp i que té que veure amb els estàndards de consum que hi introdueixen els supermercats. El calibre, el que no tinc de nada. O sigui, aquí el que és lleig es llança, però a vegades la lleig pot ser perfectament nutritiu, etc. Hi ha tot un mecanisme. I també una altra pincellada és que de vegades també l'estadística en l'origen no es té, sinó només té, etc. L'estadística de les escombraries. S'ha acostumat a pensar que el consumidor és el gran malbaratador i se nos donen molts consells, interessants tots ells, però molt secundaris, de com aprofitar les sobres de la nevera. Que no dic que no es tingui de fer, però no és el mogollón del problema. On està l'estructura del poder central en l'agricultura és el supermercat. Llavors, el supermercat és el que li diu al pagès, tu entrega'm a dilluns 5.000 enciams, alimentes 3.000, i com no tinguis, te caldrà una penalització, que també provaràs. Què significa això? Que el pagès proveix el doble, perquè no se la vol llogar. Però és que, a més, com la força seva de negociació està, posa uns paràmetres que tota la pera que no tingui aquest calibre, que tingui una micareta, no sé què, foda. Però és que a més és ell el que interpreta si això és molt dolent. Si se baixen les vendes, li torna al país tres mesos després, diguem que és que no donava la qualitat. Per tant, hi ha una estructura de poder per part del supermercat cap a la pagesia, cap a l'agricultura, bueno, heu vist, no? El país està a la porta del mercat on protestant, que està provocant una malbaratament.
I després, la forma d'induir-nos al consum, que quan vols un iogurt has de portar de 606 o no, que a la seva casa o magas tots tenen que anar embalats. Si entres en algun supermercat, si ja no hi ha fruita granel, tot està embalat, ens ha faltat el primer part. Són mecanismes que produeixen el sobreconsum, etcètera, no entro gaire. Simplement dir una pincelada, perquè si no ho dic l'editor, no he treballat molt. Hi ha gent que pensa que la forma d'evitar aquest malbaratament és que els donar-se els rentaments. Ho dic i l'afirmo, un dia ho podem explicar, això és un negoci de subvencions que estan reduint la pròpia indústria alimentària. Ni soluciona el problema de la fam al món, ni a Catalunya, ni significa evitar el malbaratament. El malbaratament s'ha de combatre en totes les fases del procés i no només al final. Pretendem donar una utilitat als aliments que no sé que tinguin. Ho dic molt sintètic, ja sé que queda una mica pamfletari, però fins al temps que tingui i vull parlar de consum i de municipalisme, per tant, no l'he de dir així. A part que tots són productes de subvencions, el tipus d'aliments que donen als bancs d'aliments, dit així a l'oestia, són macarons i galletes. I el problema que tenim en aquest país no és de desnutrició, essencialment, sinó de malnutrició. El que la gent necessita són productes frescos. Enllaç, pedres, frutes i tal. Els bancs d'aliments això ho donen. O sigui, donen precisament el que la gent està malnutrida, menja més perquè és més barat, perquè són fotiment més localos. Per tant, o sigui, és que inclús tècnicament una solució. I el pitjor és que hi ha una llei al Parlament proposada pel Partit Socialista de Catalunya, que per cert, per sort, la CUP està en contra, ja ho veiem, que fa pels seus diputats, en què es vol que això se subvencioni. O sigui que al final l'agroindústria, grans productors, si tenen sobre i si la regalen, que no serveixen per res, encara ens ho pagarem nosaltres també. Això és una subvenció a les donacions d'aliments a pagaments. Bé, això era el 26 que ens sortia. Entrant una mica en com abordar aquest problema des d'una perspectiva municipal. Bueno, per una banda, el dels espais verds, jo vull insistir que siguin sempre que pot ser agrícoles. O sigui, jo crec que la defensa de la biodiversitat agrícola, del paisatge, del Mediterrani, de mosaic, que diu el dictell, etcètera, és una gran forma de mantindre la matriu ecològica, mantindre la biodiversitat i que l'agricultor, si fa un model ecològic, etcètera, i de petites dimensions, és un model que està mantenint la nostra biodiversitat, que és una biodiversitat treballada. O sigui, l'abandono de camps i que surtin allà per ramadolats, això no està significant mantenir les matrius que són matrius que fa segles que n'estan treballant i que existeixen sobre això. Per tant, veig molt important i dins d'això un instrument que s'està intentant treballar i que té un àmbit municipal són les dinàmiques locals agroecològiques. Què vol dir això? Enfocar tot el tema del sector primari de la producció agrària en l'àmbit municipal i donar una alternativa per l'altre de l'agroecologia. Això a la Vall d'Aneu té uns esquemes, a les Garrigues d'uns altres i a la ciutat, a l'àmbit medi urbà d'uns altres. Jo a la noia de la Vall d'Aneu, que toca una mica i que evidentment que heu de parlar amb la maderia, que era el manteniment de boscos i tota una sèrie de temes, que potser alguna gent ho tenia més que jo. Podria existir dos aspectes, en el tema medi urbà i en el tema urbà, que té més propers al municipalisme de una ciutat com Tarragona. En el tema medi urbà, és molt important la defensa dels parcs agraris i dels entorns agraris que tradicionalment havien alimentat a les ciutats. És a dir, les ciutats s'havien fet a la boda d'un riu, un lloc on hi havia aliments, era bastant normal, no? Llavors, aquest terreny avui està atacat per l'especulació, bé sigui immobiliària o bé sigui de polígons industrials, i s'estava perdent. En la crisi hi ha una certa parada, però bé, sembla que torna una altra vegada l'especulació. Llavors hi ha tot una lluita de defensa molt important als parcs agraris. A Lleida hi ha tot el parc agrari de Lleida i va ajudar el procés de defensa de l'ecologia, d'instal·lacions dels productors i de comercialització més o d'aquests mercats, països, etc. A València també, està ben que de moviment. A Barcelona tenim la defensa del parc agrari contra el que era l'Obegas, que ara crec que és una lluita que s'ha caigut a vosaltres. La segona part de la lluita aquesta, quan el tot sé, però el problema s'ha desplaçat una mica i tota la defensa que hi ha del parc agrari i tot el projecte del
molt llaminera sobre l'especulador, perquè ara després ha vingut una cosa que està de l'Ebre Badato, estan tot allà intentant fer negocis al Barça, que la meitat de les terres intenten no siguin agrícoles, la Caixa també, estan tots allà com tots intentant destrossar el parc agrari, és una cosa important de defensa, i això seria un terreny més macro, i un terreny micro és molt important la recuperació dels urbans que està ben dit. Els sòls urbans, aquests polígons abandonats, eren terra agrícola, eren terra que acostumen a ser molt bona perquè estan a prop de la ciutat i acostumen a ser antigues hortes. Hi ha un fenomen de recuperació d'os que per mi és molt important, des del punt de vista ecològic però també des del punt de vista social. Ho vaig en plan telegràfic, després ja podem parlar més. O sigui, jo ja crec que és impossible que tots treballem. Cada vegada no es treballa remunerat, treballa molt, però treballa remunerat ja poc. Crec que hem de començar a pensar en mesures basades en el salari, en la renda mínima garantida, etc. Però també en l'autoconsum. És a dir, que la gent se pugui fer les verdures i les fruites, està alimentant una part importantíssima de la població mundial, està començant a alimentar ciutats del primer món, i és una alternativa que pot ser perfectament complementària a la lluita contra la pobresa. Sobretot, em sembla bastant més interessant que per aliments. Perquè una de les coses que en aquesta societat es fa és que els pobles, a part d'empobrir-los, que després se les culpabilitza, se les matxaca i se les destrossa, que per dir tota la seva autoconfiança. Tota la gent que treballa en situacions d'empobriment te planteja que el més important per sortir d'aquesta situació és recuperar la confiança en les teves pròpies capacitats de fer coses. Alhora, això ho permet. Lo permet fer de forma col·lectiva i, a més, t'alimentes precisament no de galletes i macarrons, que no veten ser encès, sinó de fruit de verdura, en aquest cas fresca també. Jo crec que és un fenomen molt interessant que està ben dit. I el tema dels sòls urbans tenen altres aspectes que també són importants i crec que també són necessaris. O sigui, jo crec que pensar ja en un barri del centre de Barcelona, que és on jo dic unes hores a fer mal, allà la nostra barrera és contra l'asfalt i els cotxes. Davant d'això de defensar el verd. Però jo crec que sempre volem que sigui participatiu, que sigui controlat per la població, els sòls és un dels aspectes importants a tenir en compte. Aquí potser els sòls juguen un paper més educatiu, menys productiu. Bé, clar, si estem parlant d'encoixadora, no tant, tenim l'experiència de Bardeu, etc., que són realment productius. Estem parlant de l'enxample, el millor. És difícil produir quantitats importants a l'enxample, però si volem pacificar el tràfic, volem reverdir, recuperar les matrius ecològiques i l'interconnexió biològica, etcètera, que això és més d'espai verd, que aquests espais verds siguin cultivats per la població com a forma d'oci, com a forma de socialització i com a forma d'inclusió, juga un paper perquè sigui la població la que s'empodera d'aquest espai públic, que era un minut i no es parla ni de consum. Se suposa que està clar. Consum. Bueno, jo fa temps vaig a començar molt el tema consum, de fet és el que més he treballat i el que més us parlaré. I bueno, vaig partir d'una frase que si nosaltres volem canviar l'oferta, hem de canviar la demanda. Jo soc economista i tinc una certa formació. Clar, o sigui, si nosaltres demanem ancians frescos tot l'any i no sé què, i que no tenen mai un punt, el millor és que siguin de plàstic. Llavors hem de demanar un altre tipus d'ancians, un altre tipus de verdura, perquè sigui una producció a córrer del tipus. Dit això, i que és molt important canviar també la demanda i el consum, la segona cosa és els límits d'això. Moltes vegades vaig a xerrar i es diu quan tu compres, com si no tens. No, és molt més important que el que compres. O sigui, i todavía és molt més important que el que compres a la manifestació. O sigui, perquè els vots tots són iguals. En l'hora de comprar, hi ha més diners comprar bé. Per tant, la nostra capacitat d'incidir. I sobretot, perquè hi ha estructures que t'obliguen a consumir el cabell o l'ubic d'una o altra forma. I podria posar mils exemples, però no donar temps. Què vull dir? Que per tant les alternatives de consum m'interessen que són col·lectives, perquè són estructures les que poden fer canvis grossos. Apunto que s'interessen menjadors escolars. La gestió dels menjadors escolars per part de les ANAs, més que ficar clàusules ecològiques, crec que és el camí per empoderar la gent
per recuperar menjadors ecològics. Jo, evidentment, estic per menjadors ecològics. Per això, ho dic molt sintètic, perquè no vull menjar el mateix, més que aconseguir més clàusules en els contractes, que això al final serveix pel que serveix, és molt important que la gestió la recuperi la gent, perquè llavors la gent sempre ho va a la qualitat i serà fàcil que entenguin que la qualitat té a veure amb la proximitat i amb la comunitat. Per tant, em sembla una línia important. Nosaltres estem treballant una xarxa a Catalunya i aquest any hem començat amb 9.000 menús, amb Vallès, amb Salut Ecològic, amb empreses, amb ampes, etc. I és molt clau que puguem mantenir el control del menjador, perquè hi ha una ofensiva del Departament d'Ensenyament per treure'ls als d'estos. I després, des del punt de vista del consum, les cooperatives de consum, tothom les coneix i ja no fa falta que facin propaganda, se la fan sola. Jo crec que un fenomen molt important que està passant són els mercats de serveis. Llavors, si està havent un creixement a tota Catalunya d'espais setmanals o quincenals, alguns mensuals, on hi ha la venda directa als productors. Tenen un paper, i ho dic també en l'altre gràfic i acabo, tenen un paper molt interessant, quan hi ha el Baix Obregat i la Salpa del Cagrat, i a Barcelona els organitzem nosaltres i uns altres el Grufut, el Parc Agrari, a Lleida i a Salpa del Cagrat i a Lleida, i cada dia vendem especial a la tarda d'hoi a un, que hi ha un dia aquest dissabte amb alguna granollers, doncs és una política municipal bastant interessant. Què permet? Un, venda directa als productors ecològics, eh? No refereixo. Bueno, arribes a molt més públic que en els grups de consum, que tenen les limitacions que tenen. Dos, és un espai educatiu des del punt de vista de l'ecologia brutal. O sigui, quan tu li compres un pallès que acaba de recollir a dia abans i a mi que fa l'ecologia, estàs comprant alguna cosa més com un ancià. I això té un efecte d'educació en l'ecologia, en l'ecologia del producte. I tercer, és un lloc de recuperació de l'espai públic. A Barcelona és molt important, perquè si no, no l'agafen els turistes. O sigui que al mig del carrer tornin a haver-hi mercats de pallessos organitzats pels veïns i els pallessos amb un suport d'aquella manera a l'Ajuntament, doncs és una forma de recuperació de l'espai públic, la plaça. I bueno, llavors la plaça aquesta serveix per passar més coses perquè comprar i vendre. Vale, acabo aquí, que ho podria haver estat més temps, eh? Gràcies, Xavi, per atendre tots aquests problemes relacionats amb l'agricultura, que donaríem per un debat per cada tema, no? El tractament, transport, etc. I també per incidir, tot i que de forma molt superficial pels temps, però molt interessant en les accions relacionades amb l'agroecologia i en definitiva amb la sobirania alimentària, no? Bé, doncs des de l'entorn de l'últim ponent, de Ramon Ferrer, i també necessita el Pau Ramon. M'hi queden 13 minuts, 15 segons, però la meva intervenció serà sobre això que diu que és l'interès social de les zones verdes, perquè moltes vegades incidim molt els ecologistes en les consideracions ambientals, però abans faré una petita presentació de qui som nosaltres i faré algun comentari sobre el municipalisme. Nosaltres som una associació típica ecologista, nascuda als anys 80. Jo concretament estava en una petita associació encara més petita i ens vam ajuntar diverses d'aquí del Camp de Tarragona per ajuntar esforços i al llarg dels anys doncs, hem anat creixent, sobretot a partir de la incorporació d'altres petits grups doncs, que han anat naixent i s'han anat incorporant. No és una associació presidencialista, com coneixeu alguna de per aquí, i bueno, també volia comentar que de vegades el GPEC no se'ns veu tant com es voldria en altres en mogudes que hi ha, però
però bàsicament perquè estem desbordats de mil temes. Us posaré només un exemple. A la Serra de Cardó ara s'ha obert una pista de 24 quilòmetres, com anar d'aquí a Torre del Barre i tornar, i és totalment il·legal en una muntanya que té uns valors ambientals importants, i la pista aquesta contribuirà de manera molt greu a la seva destrucció. Doncs per aquesta pista de 24 quilòmetres no hi ha ningú fent res. Llavors, clar, quan veiem que hi ha una moguda aquí a la platja allà, a la Cotillera o al Cuber, no sé què, i a mostres menys mal hi ha gent que s'està bellugant, nosaltres ja els donarem suport i els quedem al marge perquè hi ha infinitat d'altres temes que ens arriben a l'oficina cada dia. Penseu que de mitjana cada setmana ens arriben entre 4, 1, 5, 2, 6 temes nous sobre una carretera. No sé on hi ha un abocament, no sé quants, no donem a l'abast. Llavors, des d'aquí demano disculpes perquè hi ha gent que ens diu, hòstia, no heu vingut, és que ho sentim molt, però és que no podem. Dit això, un petit comentari, la propera xerrada no porteu ampolles i els taps no els guardeu que tenim una acció el dia 4 de febrer amb taps de poliestire de alta densitat de l'Holanda. Entrant ja en el tema més local, s'ha comentat l'altre la Bufella, m'agradaria comentar que l'alcalde quan ha defensat el de la Budellera pel tema econòmic, justament ha explicat l'argument contrari al que representa a fer una urbanització nova. És a dir, l'urbanització ens salvarà. Ho hem sentit durant 30 i escaig anys que existim nosaltres, les urbanitzacions ens salvaran, i durant 30 i escaig anys estem veient que molts municipis estan dient, ostres, ara tenim aquella urbanització i això és un llastre econòmic tan brutal que tant de bo no l'haguessin fet. Llavors, clar, l'argument econòmic ha argumentat per fer una urbanització, clar, per nosaltres no és fer menys cases, és no fer-les, no? Bé, bàsicament volia comentar això. Llavors, sobre el municipalisme, sí que nosaltres hem fet publicacions i coses sobre el tema d'autoconsum i de creixement. I una de les coses que sí que m'agradaria deixar dit abans que comenci amb la presentació és que des dels municipis hi ha moltíssim més poder que des dels consells comarcals, diputacions, generalitats, estats, Europes, etc. És a dir, quan es plantegen els reptes que tenim, veiem com un elefant. Nosaltres som formigues, però és que les formigues poden fer moltes coses. És a dir, moltíssimes de les coses que el hipster ens ha plantejat al principi, diu, bueno, això són els polítics que ho han de fer i això nosaltres, no? Nosaltres, moltes de les coses que hi havia en aquella rodona de les polítics, hi ha moltíssimes coses que nosaltres hem fet i hem vist fer en municipis petits i mitjans i grans. Deforestacions, foment del transport... És a dir, un municipi, un ajuntament, un ciutadà, si estigui en una posició o no, el que sigui, és un poder tan brutal de canvi que moltes vegades... Bueno, París, no sé què, és igual París. És igual. Nosaltres sabem que la sobirania alimentària és una cosa, doncs, hi ha municipis que han fet una promoció brutal dels seus propis pagesos i les agendes 21 no les han fet, és a dir, quants arbres tenim, sinó quants arbres necessitem nosaltres. Recordo una vegada que a Torre de Barra em van preguntar sobre això de l'agenda 21 i vaig dir, mira, el càlcul del consum d'oli de la població de Torre de Barra és una superfície d'oliveres molt més gran que la pròpia Torre del Mar. És a dir, a partir d'aquí, posa't una mica en situació de com pot ser tu sostenible. És a dir, estem en un punt en el qual això de... els trucs aquests que heu vist de la Xina. Si hi ha un municipi que diu, aquest municipi es declara que
els productes que es comercialitzaran se'n fomentaran de que siguin, després la gent farà el que voldran el més propers possibles, doncs hi haurà gent dintre del municipi que canviarà això, i un 20% d'un municipi, imagineu-vos-ho multiplicat, no? Ara amb internet ens podem enterar doncs, que a tal poble d'Ohio han fet no sé què i llavors nosaltres ho podem copiar, és a dir, hi ha infinitat de mil coses, no? Tenim ara una voluntària portuguesa, nosaltres tenim voluntaris europeus i també tenim gent derivada de presons que també estan treballant amb nosaltres bastant. Tenim una voluntària portuguesa que em va dir, ostres, m'agradaria explicar-te una cosa. Diu, nosaltres allà fem una cosa que és el dia de la fruita lletja. Dic, què és això? Diu, periòdicament al meu poble, el meu ajuntament fomenta que la gent compri la verdura que no té bon aspecte, perquè és la verdura i la fruita que el pagès local li costa més de vendre, i així fomenten que el pagès local no hagi de fer-ho tan bonic i tan llustrós i tal. Dic, hòstia, això quin poble és? Llavors me vaig apuntar i tal, no? I dic que hi ha infinitat de coses, però brutal el poder que té la gent. No és que ens haguem d'empoderar, és que ja ho podem demostrar, no? El segon ponent que comentava la importància de la capacitat inventiva de la gent que està molt anorreada, és veritat. Jo, com soc una mica prehistòric, recordo que fa 20 anys a la fira aquesta d'inventors de Vilanova vaig veure un paio que dic, hosti, què és això? I diu, sí, és una palanca que quan puja, quan fluctua la marea, la palanca, clar, la força de l'aigua amb el surf puja i veus aquest motoret de rentadora que he muntat aquí, no sé què, doncs va generar i elèctric, dic, hosti, i jo se'm va quedar, hosti, saps? Ah, bueno. I al cap de 20 anys, o sigui, aquest any passat, vaig veure per la tele que unes multinacionals s'havien ajuntat per muntar unes palanques a Dinamarca per collons, dic, hosti, si és tot aquell de Vilanova, collons. És a dir, que tenim una capacitat brutal, no? Que hem de ser més conscients que la tenim, que som poderosos i que trams i coses d'aquestes no ens han de preocupar tant. Eh? Sí que hi ha coses que a nivell català, doncs, la llei de el Pla de l'Energia de Catalunya, doncs, canviant una frase, doncs, podria canviar moltes coses, perquè la geotèrmia, tants col·legis oficials d'enginyers doncs, diuen l'energia geotèrmica no és possible a Catalunya perquè necessites una elevada temperatura. Mentida. Entres a internet i trobes que la major part de l'energia geotèrmica és de baixa temperatura, és a dir, tu, en una frase, dius que tots els edificis nous públics han de tenir un soterrani que estigui connectat amb la resta de les sales per equilibrar l'energia entre les sales i baixes un 40% de l'energia que consumeix aquell edifici en escalfar i en refrigerar. I és només canviar una frase. Sí que hi ha coses que les espècies invasores que necessites que es posin d'acord perquè no entrin a les aduanes. I o les espècies domèstiques, no? Bueno, m'he enrotllat massa i ara, si de cas, entro en el que venia a xerrar. Veureu una sèrie de dibuixets i fotografies que corresponen a l'Escola de Naturalistes que tenim, que al final explicaré una mica què és. Bueno, algú sap que és una bicicleta? Que aixequi el braç, sisplau. Aquell d'allà ho sap, 2, 3, 4, 5. Bueno, els arbres ara us ho explicarem i us ho ensenyarem. És una cosa així, que te puixes a sobre, bueno, un altre dia us ho explicarem. Una cosa una mica més fàcil, una finestra, algú ho sap, aixeca el pedal, aixeca el braç, i ell, que les bicicletes d'aquest sector no és més... Aquest sector ho sap una mica més, bueno, doncs les finestres, per la gent que, sobretot per aquest sector, que doncs són uns forats que hi ha a les cases, aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra. Ja sabem per què serveixen aquestes coses. Un semàfor, això ja és d'ESO, eh? Algú sap què és, ara que aixequi el braç. Aquí ja s'ha començat a animar, ja el sector aquí de la dreta, molt bé.
els semàfors, bueno, són unes coses que surten per aquí pels carrers i que serveixen per aturar els cotxes i la gent, si no. Posarem més fàcil, vinga, va. Què és això? Què és l'embellatge? Molt fàcil, això. Bueno, jo com soc castellà molt pensant, es diu cerrillo en castellà. Cerrillo. Aquesta és la planta que segurament heu vist més en tota la vostra vida. És la que hi ha al costat de totes les carreteres, totes les camins. Aquesta planta que és una gramínia, aquesta alçada, que és la, segurament la planta que heu vist més, una de les que heu vist més. Fixeu-vos que un dels problemes més importants que té l'entorn, el medi ambient i moltes altres coses, és el desconeixement. És a dir, si la planta que més deien no sabem ni el seu nom, ni per què, són 10 minuts, ja? No sabem què és, doncs el desconeixement és un greu problema que tenim. No? Llavors, sense coneixement de les coses és molt difícil atacar els problemes ambientals. No? Llavors, el primer problema ambiental que nosaltres veiem és el desconeixement. Llavors, aquí és on nosaltres creiem que s'ha d'invertir bastant. Aquesta és una fotografia feta la setmana passada al riu Siurana i me serveix per comparar-la amb el que tenim aquí. Quines diferències veieu que hi ha entre el que hi ha en aquesta fotografia i en aquesta sala mateixa? Si us fixeu, en aquesta sala hi ha quadrats, hi ha rectangles, hi ha línies rectes, hi ha com un ordre d'un determinat tipus, i aquí hi ha un altre ordre d'un altre determinat tipus, hi ha unes altres geometries, hi ha unes altres olors. Ara aquí el que olorem no és el mateix que olorem allà. Ara aquí no són els mateixos sorolls el que sentim aquí que el que se sent allà. Per què ho dic això? Perquè durant 20 milions d'anys d'evolució humana, el nostre cos, el nostre cervell, s'ha anat adaptant a una sèrie de condicions ambientals properes determinades. No les que tenim en aquesta sala, o les que tenim a casa, o les que tenim a l'escola o a la feina, sinó aquestes. Llavors, per què ho dic això? Ara ho veurem. Nosaltres tenim un projecte que suposo que l'any que ve o l'altre l'intentarem implementar municipalment al màxim de llocs que puguem, que és el de fer els patis més verds. Per què? Entre moltes altres raons, perquè fixeu-vos la millora en les notes acadèmiques de només que els patis siguin verds. Els patis del centre escolar són pitjors que el Cabameco i companyia. O sigui, és un lloc feréstic, en el sentit que és fred, no dona estímuls i s'ha demostrat unes millores brutals i la quantitat d'estudis que hi ha, no només a l'estranger, sinó aquí, s'està disparant en els últims 3-4 anys de manera molt gran, molt important, a nivell dels beneficis de tenir les zones verdes. És a dir, nosaltres que hem parlat amb uns dels Estats Units i així, diem, bueno, per on comencem? Per on es vegi més el verd? Com que per on es vegi? Sí, si hi ha un alumne o un veí que pugui, si no vosaltres aconseguiu posar 4 arbres en un pati, però arbres de veritat, no aquelles canyetes que els crios no els hi arriba l'ombra, no? Sobretot si aconseguiu posar 4 arbres que els vegin, com que els vegin? Sí, des de l'aula o quan passin els professors pels passadissos o els veïns des de les finestres, que el verd el vegin, és important. O sigui, les zones verdes són importants per molts de raons. Clar, això és el problema de salut mental. Hi ha infinitat d'estudis, en només 3 o 4 anys, gràcies, que han disparat molt el tema aquest, és a dir, comparar en un lloc on no hi ha arbres, posar-hi arbres en un altre carrer, en condicions diferents, amb arbres i sense arbres, les diferències són brutals i s'estan fent estudis i són estudis contrastats, publicats en revistes de renom, etc. Fixeu-vos,
pensar un 40% del sobrepens. Dius, hòstia, si plantes quatre arbres o tens una zona verda a prop de casa, com pot ser això? La gent es veu que més surt més, curiosament. Aquest és una qüestió una mica curiosa, i és que la diferència entre les dones i els homes és bastant gran en aquestes millores a nivell de zones verdes. És a dir, la natura és com a feminista en això. Els homes sí que els milloren, però les dones els milloren, no sé per què, molt més gran a nivell dels problemes sanitaris, de la resolució de problemes sanitaris en dones, curiosament. Llavors, malalties de ronyons, què té a veure? Tenir una zona verda amb malalties de ronyons? La veritat, jo no ho sé, però els estudis ho demostren. Els càncers, bueno, podries dir, bueno, el de respiració, però és que suposo que tot està lligat, és a dir, deu ser si, una cosa psicosomàtica. La criminalitat, no? Que normalment l'esquerra no parla ni d'economia ni de criminalitat, no? Doncs, bueno, s'ha demostrat, i com pot ser que, contràriament al que un pot pensar, que ostres, si hi ha boscos i tal, els cacos se poden amagar més, quan hi ha moltes maneres de fer les zones verdes. Doncs les zones verdes fa que hi hagi més control ciutadà sobre l'espai públic, que l'espai públic no estigui controlat per cotxes i cacos. No? La gent surt més i la sensació de seguretat i l'índex de seguretat és molt més gran, és a dir, els estudis amb la policia, el número de denúncies fetes, de crims i tot això està super ben explicat en una sèrie llarga d'estudis, no? El preu dels habitatges. El preu dels habitatges també, en un estudi que vaig llegir l'altre dia, doncs, a tanta distància te vas separant d'una zona verda en un barri, el preu va baixant perquè l'interès de la gent és per poder passejar en una zona verda. Però si tirem enrere, la criminalitat també és un benefici econòmic, si baixa la criminalitat, perquè hi ha una despesa més petita. La sanitat, si hi ha, o sigui, el benefici econòmic, o sigui, si hi ha menys problemes sanitaris, el benefici econòmic és increïble. Tot el tema aquest sanitari, i clar, si hi ha benefici econòmic en tot l'anterior, ja no cal dir-ho en una millora educativa general que implica això, no? A tot això se li diu trastorn per dèficit de natura. Està estudiat, hi ha cada cop més llibres, tots veureu que són molt nous, de l'any passat, d'enguany, de fa dos anys, com a molt, però està tot molt contrastat. Llavors, clar, l'interès social de les zones verdes, clar, nosaltres quan anem a reunir-nos amb gent, moltes vegades no podem anar que les floretes són boniques i això, sinó que hi ha un altre interès econòmic, sanitari i tal, perquè clar, moltes vegades diuen, bueno, vosaltres que sou ecologistes socials o ecologistes naturals? No sé, tot ho veiem lligat. Diu, ah, és que socials és més urbà i tal. Diu, bueno, és que nosaltres també, la branca ja la tenim denunciada també, per exemple, no? Llavors, us poso un últim exemple, que és aquest, a Torredembarra. Vam crear un espai lunar que no s'havia creat mai, simplement utilitzant, doncs, l'observació de la natura, el coneixement. Vam veure que aquestes plantes arribades al mar fixen la sorra, aquesta fixació de la sorra fa que els temporals no s'emportin tanta sorra i ens estalvien també molts diners. És a dir, de l'observació de l'entorn ens arriba, doncs, molta informació útil per a gestionar millor el que tenim a prop. Aquesta és la llista de les coses de naturalistes que tenim. Aquí a Tarragona vam intentar el 2014 una a Sant Pere i Sant Pau, a Bellerol. No va reeixir, la tornarem a intentar, suposo. Hi ha tres més que, bueno, ara tornarem a començar un al Salou i així. I res més, aquí hi ha un contacte, el podeu anotar i
i estic a la vostra disposició. Gràcies. Doncs ara és el vostre torn, teniu l'oportunitat de poder plantejar preguntes o dubtes que us hagin quedat o alguns aspectes que han estat apuntats que considereu que es podria aprofundir, algun suggeriment. Molt de temps i és l'únic que realment està experimentat i que funciona. Per tant, jo considero que hi ha una cosa que busquem en municipals. O sigui, es pot fer molt, tant en el tema de protecció de lo que són els espais verds, no? Com en el tema de agricultura, no? És a dir, de protecció de l'agricultura, és a dir, igual fixa el carbono una obergínia feta ecològica que una obergínia industrial. També que l'obergínia industrial lo fixa, però també consumeix, i tot el que fixa lo perd més consumint. Aleshores, són coses que a nivell del tema de potenciació, però hi ha una cosa que, per exemple, que és el tema en qüestió constructiva, que potser que no l'he ficat, no? Perquè no hi ha cap dia dedicat, però el tema constructiu, el tema de construcció amb elements, utilitzant la fusta, jo no sé, d'estadístiques no tinc, no sé, però el ciment és un dels grans productors, crec jo, de CO2. És a dir, substituir en la mesura a nivell constructiu en el que se pugui, perquè cosa evidentment no se pot fer, però tornar a introduir la fusta com a element constructiu també és un element important que se pot treballar. El tema de l'habitatge és interessant perquè sembla complicat però tampoc més tant. Vull dir, si el ciment, com tu dius, crec que després del petroli, el carbó i el gas, el més del quant. Hi ha unes plaques solars, l'impost al sol, que és un crim. Si cal autoconsum, es pot o acobles a l'habitatge i tens un habitatge molt més sostenible. Ja, després pots canviar els materials també. Però ja tot és el que és consum energètic a dins de l'habitatge. Clar, t'estalvia de gent més. Bueno, que crec que l'última xerrada, o el tercer dia, tenen els de som energia. Això és molt interessant. Exacte. Sí, l'habitatge és un tema en el qual sembla que no puc fer gran cosa, però sí, podem fer un munt de coses. A veure, el que volia dir, que sí que hi ha coses que podem fer en altres. Hi ha coses que hem d'evitar des de dalt, perquè el problema és que no tenim temps. Hi ha coses que necessiten decisions polítiques i ja. I nosaltres podem fer moltes coses, òbviament, clar, estic totalment d'acord amb tu, però amb els marges de temps que tenim, perquè la cosa no se'ns en vagi a problemàtiques molt, molt greus, és que hi ha decisions que han de ser polítiques. I nosaltres, en el fons, el que podem fer és pressionar-los, però amb força. Llavors, sí, combinem les dues coses, no? Fem coses des de baix, però si us plau que els de dalt facin alguna cosa perquè són ells els que tenen la clau del tema. Amb els tempos que estem manejant, si estiguéssim manejant tempos de 50 anys, te diria, bueno, perquè estem manejant tempos de una o dues dècades. Llavors hi ha coses que han de vindre des de molt amunt i no arriben. I no arriben perquè fan més cas als lobbies de petroleres que en altres. Llavors és complex. Però pensa que estan tots d'acord amb tot, sí. Endesa no pot posar al seu Consell d'Administració tots els residus de tots els municipis de la província de Tarragona, saps? Sí.
És a dir, el poder que hi ha des dels municipis és molt gran i porto 30 anys sentint, escolta'm, que és molt urgent i que els polítics han d'actuar ja, perquè si no se'ns va. I com ja porto tants anys sentint-ho, dic, bueno, és igual. Que sí, que s'ha de pressionar, però crec que fins i tot una de les maneres més fortes de pressió és que hi hagi municipis, un rotllo com els Transition Towns del Regne Unit, que són ciutats cap a la transició, que són pobles que s'han posat d'acord en posar-hi una data final per al consum de petroli. I s'han posat, però han sigut els municipis, clar. Si són dos municipis, no, però si són dos d'enguany i quatre l'any que ve, vuit l'altre, és com allò del gra aquell de blat al taulet d'escacs. Sí, Alemanya és un gran exemple del cooperativisme, municipalisme, aconseguir que l'energia torni a ser del municipi i de la gent creant cooperatives. És a dir, des dels municipis, el que deia el Jaume de lo dels edificis, clar, tu imagina't que per apuntar-se un tant un polític local de qualsevol municipi petit, diu, l'IBI gratis a qui faci allò dels sostres verds, perquè pel canvi climàtic baixa no sé quants percentatges, no sé què. El primer municipi d'Europa, no?, que es diu aquí, no? El primer municipi d'Europa que posa l'IBI a zero a qui posi els sostres verds. Cony, ha estat l'altre ja, saps? O sigui, a nivell municipal, el tema de qualsevol, ell ha tret el dels edificis. I a més a més farem ara uns pobles de la comarca de la Selva tenen un 0,5% de l'IBI destinat a medi natural. Això s'ho han inventat ells, saps? Per pressió d'una entitat així com la nostra, però està allà. Vull dir que un municipi petit o gran té una capacitat però brutal que qualsevol de les coses es pugui plantejar. O sigui, la Xina, no sé què, és una cosa. Jo vull insistir en la importància de la política municipal, però entenc la política municipal no com a la part institucional, fonamentalment, sinó com la creació d'un moviment social al municipi. Llavors, i a l'hora de si els regidors que tenim en els municipis ens serveixen per fer això o no. O sigui, i ho vaig lligar al tema dels espais verds. A mi em sembla important els espais verds, però em sembla bastant important que es cultivin, o que hi hagi jardiners, o com s'implica la població en els espais verds. Llavors, agafen exemples. El tema dels patis escolars. Bé, nosaltres tenim una lluita que estem ara allà. També ens ha dit que sí, després tots són problemes, però al principi sí, però té una avinguda que és tot asfalt, que és un bàsic d'asfalt, transformada en dos sols escolars, dues escoles que estan al costat, a través dels amples i de les cicles superiors, anem a cultivar. I anem a fer un espai verd, transformar una cosa de ciment, un espai verd al mig de l'Eixample de Barcelona, però hem implicat a l'AMPA, hem implicat els alumnes, i estem generant tot un procés en què l'Obert té molta més implicació educativa i, a més, des del meu punt de vista, això sí que és sostenible, no només ecològicament, sinó que darrere hi ha pressió social perquè l'Ajuntament acabi i tal. Un altre tema. Ens hem posat a gestionar un parc. Un parc, com si fos un parc, un espai que hi havia, vam ocupar, vam començar a fer-nos i l'Ajuntament ha fet un parc. Llavors, a la vostra volem gestionar els veïns. L'Ajuntament ha dit que això té que anar a concurs, no és una possibilitat, perquè si tenim un procés participatiu, que més democràtic i més transparent, un procés participatiu, però bé, ha sortit l'interventor i diu, això té que anar a concurs públic, i potser ha de vindrà una ONG gran, especialitzada, no s'ha fet res a l'altre barri, però l'interessant, però una part molt interessant de l'única és que el cultiu del barri tindrà algo assumit per veïns, perquè això genera tota una dinàmica de transformació urbana important. Tenim un exemple contrari. Tot això va lligar, per exemple, a un carrer que s'ha de pacificar,
treu dels cotxes i nosaltres no volem que allà fos terrasses pels turistes, sinó volem verd i volem molts rius. Aquí hi ha una política. I correm el risc que si el metge municipal no inclou aquest aspecte participatiu i localitzar la gent, passa que passa una superia o no. Que l'Ajuntament que es creixen tots els cotxes, uns quants estudiants de la universitat, tots els experiments aromàtics i colorits, i tenen la meitat del barri en contra, perquè no s'ha sentit part de gent i no utilitzar per res, sinó que ha estat una despotisme il·lustrat, com si diguéssim, no? Llavors, jo crec que la política municipal és absolutament decisiu si estàs enfortint moviments socials o simplement estàs fent el problema, perquè l'experiència de la gent de lluita per l'espai de Barcelona amb Barcelona, aquest és un problema. O sigui, no s'estan afavorint en la llei, sinó en la pràctica, els que moviments socials han de fer protagonisme en la gestió de pas. O sigui, jo vull que els alumnes sàpiguen ja que n'hi havia pas. Perquè no, o sigui, parla del tema d'horticultura i alimentació i pluja, n'hi havia plantar flors, o sigui, això és molt important. Que si ho tingueu, serà aprofundir en aquest aspecte. Té un altre, dos coses més. L'aspecte inclusiu, la llei de serveis socials, acompanyar alguna gent gran perquè és un espai de socialització. Tot el tema de la mineria, l'agricultura és un espai de socialització. Però no és un espai paliat, és un espai pavari o incluït per part de la gent gran. Tant i poc que té, com a gent. Llavors, és important perquè és una forma de socialitzar i de tractar que té tota la societat, etcètera, que no sap que és important, és una forma molt més inclusiva. I la gestió d'espai si no surten més paraules, nosaltres anem a allargar. De fet, no tenim gaire temps més. Ja. Si no, mira, t'hauríem de... No, sí, sí. Amb el de les sortes, és el dir que si vols que fes una hora en borratxa, tornar en casa i tota la vida tindes una hora. Doncs salut. Nosaltres, per exemple, ahir mateix estava escoltant el tècnic de Medi Ambient de Salou amb l'arquitecte municipal de Salou, com el tècnic de Medi Ambient li deia, saps Marisabel, la que coneixi no sé què? Preguntar si podien utilitzar no sé quin solar d'allà al costat. Jo li vaig dir, bueno, hem de fer uns papers i resulta que porta dos anys ja en aquell solar amb tots els alumnes, fotem-li canya i a fer un hort i no sé què, i ara està il·legal en un lloc d'un propietari privat que nosaltres no li hem parlat d'aquell no sé què, però ja porta dos anys, deia ell. O sigui, ell li està dient a l'arquitecte que diu, ostres, ara com solucionem? Vull dir que a nivell local, d'alguna manera és difícil de controlar pels grans interessos de qualsevol mena. És a dir, les formigues se poden menjar un elefant, sí. Si algú del públic es vol animar a fer una última votació. El tema dels mercats també, o sigui, per l'Ajuntament i es diu a la gent de la sobirania alimentària com podem fer això de l'ecologia del mercat de Gràcia? Inclús li vam convocar a una reunió per parlar de mercat. Evidentment no vaig anar, no m'interessa que és. Que posin quatre puntes ecològics a mercat, doncs produiran un paper, aniran a terra i votar, posarà ja quatre xocolates coses que la mercat de la línia i no m'ha avançat més. I a mi això no m'interessa. En canvi, els mercats organitzats de productors autoorganitzats amb col·laboració amb la gent del barri tenen tota una experiència d'autoorganització molt important. I estem creant un teixit que els faran els polítics com els altres, però això queda. Llavors, a mi m'interessa molt més. I llavors, la política municipal sí que és útil, els lliures. Si donen suport a això, si donen vies, si en solucionen, si donen suport i tant. Però perquè estem creant també un teixit, i el teixit del barri no va assumir com un espai de recuperació del carrer. I existeix molt en aquest tipus d'aspectes perquè a vegades ens
últimament tenim molts amics que han ficat en política, doncs és que comencen a convocar comissions per parlar de temes més exòtics, que tu tens idea per tot, però al final dius, aquí què estic fent? Un dia d'aquests com la de, som de participar-te, que jo sé participar-te de la llista de Barcelona. Bueno, crec que queda prou clar que s'ha de crear un teixit social i un moviment social i les accions individuals, col·lectives, organitzades cap a accions que al cap i a la fi donen a terme la mitigació del canvi climàtic i que les polítiques municipals i les accions dels municipis doncs, poden ser importants i són molt importants no? per arribar a aquest objectiu. També l'exposició de Salva ha quedat clar tota la problemàtica que existeix, les causes i també és cert, afectarà el que deies abans, que els instruments jurídics hi són, l'únic que potser no es fan sentir bé. No? Un exemple clar és que s'entén per desenvolupament urbanístic sostenible. Evidentment, cadascú pot tenir la seva interpretació i depèn com l'interpretem, doncs pot anar cap a una banda i cap a una altra. No? Els lobbies, està clar que són molt influents. No? Per tant, bueno, sense més diversió, jo crec que com a CUP de Tarragona seguirem duent a terme les accions que tenim en marxa i seguirem incidint en altres accions noves, evidentment tenint en compte totes les aportacions que han arribat avui a través d'aquestes xerrades, totes les que arriben i que es donen a terme dia a dia i a les quals doncs, també us convoquem que participeu. Bé, doncs, moltes gràcies per venir i per estar aquí, per assistir a aquestes jornades i us convidem a participar el dimarts vinent amb la següent jornada que tindrà com a eix la mobilitat sostenible. Serà el dimarts 31 de gener a les 19 hores, és a dir, la mateixa hora que avui, i al mateix lloc, a la sala de contactes de l'Ajuntament d'aquí de Tarragona. I en aquesta ocasió tindrem el Sergi Saladier, que parlarà sobre la mobilitat sostenible i és doctor en geografia per la URB i també diputat de la CUP al Parlament, com ja de veus a la majoria. Bé, doncs moltes gràcies, bon divendres i bon cap de setmana. Fins dimarts.